us deia, per què ho fem, perquè ens adonem... Amb les dones com a protagonistes, aquest cap de setmana s'han organitzat les primeres jornades feministes de Cardedeu. Durant tot el dissabte es va aprofundir en la situació de desigualtat que pateix la dona, portant diferents debats del feminisme al poble. L'iniciativa d'organitzar aquestes jornades feministes surten per la necessitat de posar sobre taula diferents debats que han estat històricament lligats al feminisme i començar a crear consciència aquí a Cardedeu que, tot i que la lluita feminista ens ha fet avançar molt en diferents àmbits, que encara queda molt treball per fer i que no estem en una posició socialment igual encara, homes i dones. A més, també es va presentar l'estudi de Mercè Falguera, centrat en el treball de les dones a la indústria tèxtil de Cardedeu. L'estudi fa un exercici de recuperació de la memòria oral d'aquestes dones cardedeuenques, analitzant la seva situació laboral entre els anys 1940 i 1970. És important aquest tipus d'estudis perquè parla de dones. Les dones habitualment han estat invisibilitzades i encara tenim l'oportunitat que aquestes dones que han treballat a la indústria tèxtil que tenia un valor al poble encara estan vives. Encara podem saber a partir d'elles, a partir dels seus testimonis, com era la vida a la fàbrica. I pensem que abans que aquestes dones deixin d'existir, seria una oportunitat poder també donar-los veu a partir de la seva pròpia història, del seu propi relat. Aquest projecte va comptar amb l'ajuda de l'Institut del Patrimoni Etnològic de Catalunya i tot i que es va publicar un article de la recerca, el gruix de la documentació recollida continua inèdita per manca de finançament públic.